Bon dia, avui que és el 4 de novembre. Estic content perquè la meva primera vegada que vaig tenir el dret a anar a una manifestació a la França per els LGBTI queer va ser als Cheminots, amb tots els LGBTI queer de les Cheminots, de la gent que treballa amb els trans, i l'ACTUB de la França. Doncs jo penso que per mi és molt bé, estic content, molt content. No tinc la força econòmica per tenir una bandera amb els colors trans, com no tinc per altres coses. Tinc darrere meu els colors de la... No tinc moltes opcions. Vaig tenir opcions. Després de 5 anys a la França, n'hi ha formació, n'hi ha res de tot. I quan les coses van bé, una mica bé, tenia una opció, una petita opció, i en transfob i en misogin, que me va fer tombar tot això per els seus comentaris, o també per la tolerància de la gent que va presenciar l'agressió, que va presenciar i que no van fer res i que ho van tolerar com una cosa normal. Doncs això és tot. Avui, que és el 4 de novembre, estic a l'estació, a un bonic font dels colors trans. Això és tot el que puc dir. Adéu.